llibre, Primera memòria de Bel, és un noi d'uns 18 anys que escriu cartes. He agafat un trosset, un paràgraf molt petitó, que em va arribar. Diu: rellegint les meves cartes, com un exercici d'humilitat i sinceritat, que no pas com un exercici literari, m'adono de certes coses. El meu testimoni, la meva lluita, el meu desesper, a qui li importa? Jo puc plorar, queixar-me, cridar les vegades que vulgui, però tanmateix al món sempre hi haurà gent que serà bandejada per la seva identitat sexual, a causa que el món és hipòcrita i intolerant, que no vol ni sap millorar. Penso que, com a adults, ens cal desaprendre molts dels nostres conductes, descobrir-nos més tolerants, més respectuosos amb la llibertat d'orientació sexual. Dins de la parella ens cal agafar una ferma decisió, d'estar basada en el respecte. Hem de respectar i fer-nos respectar. Per desgràcia, just encetem l'any i se'n parla contínuament d'aquesta violència de gènere. Ja sabeu que són 5 o 6 casos ja aquí a Catalunya sol. Aquesta realitat és convenient que els nostres infants la coneguin. Els infants l'han de conèixer a través de la literatura, dels llibres que se'ls apropen i naturalment de la família. Creiem fermament que cal desenvolupar a les primeres edats aquesta tolerància, el respecte per la persona, la confiança en la família, perquè quan es trobin a l'adolescència, quan arribin a l'institut, és l'època en què descobreixen la seva identitat sexual, o si no la dels companys, o si tindran els primers amors. Aquests amors mai haurien de ser positius ni dominants. Estimar no és voler. Canvia molt la frase si nosaltres diem jo et vull o bé jo t'estimo. Voler és posseir, tenir per un mateix a l'altre, que a més haurà de ser i haurà d'actuar com jo vull. Estimar precisament és tot el contrari. Respectar l'altre, a la seva realitat, a la seva diferència. Encara per desgràcia estem molt lluny d'una societat que se senti responsable del que passa en ella. Tots hi tenim a veure alguna cosa. Cadascú de nosaltres pot incidir en el seu entorn i sense forçar-ho, millorar-lo. És ben segur que aquest llibre que avui presentem pot ser una gran eina de treball a les biblioteques dels instituts i a les famílies. La seva lectura ens desperta sentiments, uns sentiments que em permeten identificar-me amb un o amb un altre personatge. I d'aquesta manera es pot obrir un debat ben interessant que em faci créixer com a persona. Pensem que només a través del coneixement podem acceptar i estimar amb la diferència i amb la diversitat. Ja una miqueta el tema, si tornem a en Jordi, seria, resumint, és una gran persona d'un tarannà polifacètic. En Jordi és publicitari, empresari, actor, fotògraf, relacions públiques, professor universitari i escriptor, que si em deixo això malament, no? Bé, només em cal agrair-li novament la seva tasca, el fet d'haver escrit aquest llibre i de ser com és. Moltes gràcies, Jordi. Molt bona tarda. Estic molt content d'estar aquí amb vostès i sense vostès no hi haurà acte. Per tant, els agraeixo molt que un divendres al vespre hagin volgut deixar la família, deixar potser la feina i compartir aquesta estoneta amb nosaltres. Des de petit em llegia contes de les 1001 nits a la platja i un dia vaig fer la mirada totalment sorpresa de que bonic que era escoltar, que bonic que era escriure, i ella em va dir: si tant t'agrada, per què no escrius tu mateix els contes? I jo vaig contestar: ui, no en sabria. Vaig trigar 25 anys a saber-ne i penso que aquella llavor que va plantar la Mari Dolors és la que avui ens porta. Vull donar les gràcies a la Montserrat Carullà i a la Sílvia Aranda, que són dues actrius a les quals admiro profundament.
De fet, des del Tempus Fugit al Vent del Pla o al cor de la ciutat, la Sílvia és de les dones que té una aparença física envejable, molt fotogènica, crida l'atenció i a més la considera una de les grans actrius catalanes amb més projectes de futur. I la Carulla no cal fer cap descripció ni cap biografia. Jo m'ha fascinat sempre, recordo el grec veient-la al somni d'un nit d'estiu gronxant-se amb un gronxador, no passava res més i en tenia prou, perquè la seva presència realment és extraordinària. I una obra que a mi em va atrapar molt, que és La reina de bellesa de l'Helene, en parlo més d'una vegada, va ser una obra, el Villarroel, absolutament fascinant. Per tant, estic molt agraït que hagin vingut i em sorprèn encara més que, de fet, no puc donar tots els noms que voldria, perquè si no estaríem una hora i no és el cas, però m'afalaga molt que aquí a la sala hi hagi 3 escriptors. La primera és la Carme Riera, a la qual li he de dir que des del Te deixa amor, la Marca Mampanyora, penso que sempre vaig estar enamorat d'ella. T'ho dic públicament, no passa res, però és una dona que amb l'estiu de l'Anglès em va fer riure molt, em va fer passar molta por, la meitat de l'ànima. Estic molt agraït, Carme, que vinguis aquí, perquè normalment els escriptors no acostumen a anar a actes d'altres escriptors. Per tant, és un detall meravellós i encara no hagis vingut, et seguiria estimant per vosaltres. El David Palomero és un escriptor de literatura infantil i juvenil magnífic, i estic molt agraït perquè penso que he après molt ell com a escriptor. No faré moltes introduccions llargues perquè no acabaria i he d'anar a tallar bacallà. I l'Estefan Moreno està fent una tesi doctoral sobre Jaime Gil de Viedma i estic molt agraït que hagi vingut des de Perpinyà. La Carme em va ajudar i acabo amb la tesi doctoral. Estava molt perdut en fons bibliogràfics i em va dir, no et preocupis, Antoni Percival, escritor ante el espejo. I ho va arrodonir, de fet en 15 dies llegeixo la tesina i per tant li agraeixo molt que sigui aquí. Vull donar les gràcies al Ferran Tristancho, que de fet és la cara visible del llibre, de la portada. Passa una mica. Sí. Aquest noi, amb el pit de trencat, no és un noi protagonista, és un noi, una especial persona, una gran persona, que em va permetre utilitzar la seva fotografia per posar-la a la portada. Gràcies a la gent d'Euscules que m'acompanya, gràcies al Javier Oliver, a la Inés Garriga, a la Marí, que fa uns cursos de cuina extraordinaris, Josep Ponteu, a la gent de l'Escola Superior de Relacions Públiques, a la Marta Colell. Perdoneu la resta i per en parlem. La Sara Fort, la meva germana, que m'està mirant, no m'oblidis de mi. Gràcies. Mireu, jo sé que el llibre Primera Memòria de Bel tracta del que es diu una veritat incòmoda. I de fet, aquesta conversa no ha tingut lloc, però sempre he esperat que es produís. El fet de trobar un lector que jo en dic lector obtús, és a dir, d'aquells tancats, de punts de mira més aviat escassos. Un lector obtús que em podia perfectament preguntar, Jordi, què estàs fent? Què estàs escrivint? Jo hauria respost, doncs mira, estic escrivint un llibre de cartes d'amor d'un noi que escriu cartes d'amor a un altre noi a qui li donarà les cartes quan estimi i se senti estimat. I aquest lector obtús em faria una mirada així. Com? Un noi que escriu cartes d'amor a un altre noi? Ja tens edat per fer ximpleries, no, Jordi? Per què ho fas, això, per tonteria? I si és poc amic, l'enviaria dient-li que vaig tard, i si és amic, com els amics i amigues que tinc aquí, els donaria de moment 3 raons. La primera és que aquí a Montjuïc, l'any 2006, 2 nois se'ls va ocórrer fer-se un petó i una tercera persona els va veure i quan un dels nois es va quedar sol, va matar-lo. Perquè per ell, aquell petó era el petó il·lícit. La segona és que a Badalona, l'any 2007, un noi de 17 anys se li va ocórrer dir als companys que era gay. I el van afusellar, en el sentit de dir que van dibuixar-lo damunt de sabates de taló amb el seu telèfon demanant que l'insultessin. I el professorat es va rentar les mans. La tercera qüestió és que vaig llegir en Cesare Pavese, gran escriptor italià, que va escriure en certa ocasió la literatura ha de constituir una defensa contra les ofenses de la vida. I com a mi tot allò m'ofenia, vaig pensar que per què no escriure aquest llibre, tenint en compte venir un món d'infantil juvenil, per què no un llibre on una s'immulla? Perquè és un escriptor que té paraules, i jo penso que en tinc, doncs ha de lluitar a favor de certa justícia social, a favor de la tolerància, del respecte mutu, perquè si no lluita, és un covard. I jo covard no soc. Per tant, vaig pensar que tenia aquesta idea, que la volia tirar endavant, i em vaig entrevistar amb nois de 16-17 anys que eren gais, els quals vaig trobar a través del xat,
sense dir-los que un dia publicaré el llibre, però possiblement tindria un poc, no hi ha cap nom, evidentment. Vaig consultar a internet i vaig descobrir una quantitat de nois extraordinaris que viuen ofegats sota els estaments militars, sota estaments religiosos, sota estaments familiars, on no són capaços de confessar ni compartir la seva condició sexual perquè els expulsarien de la societat, no n'hi ha de casa. I si vostès miren les planes d'Amèrica Llatina dels nois que pateixen homosexualitat, és esfereïdor. És una història de por, una història de terror, una història de supervivència que sembla increïble que al segle XXI encara es pugui. Jo volia escriure un llibre d'amor, de cartes d'amor, perquè avui dia qui escriu cartes d'amor? La gent escriu SMS, escriu e-mails, però no escriuen cartes d'amor. Jo vaig visitar amb la meva germana i l'Antoni, un company publicitari, una exposició sobre la Coco Chanel, vaig descobrir que l'any 53 la Coco Chanel havia inventat un borso de mà amb una butxaqueta a l'interior per posar les cartes d'amor. Vaig pensar, hem perdut. Clar que aquesta butxaqueta avui estaria buida, molt possible. Hi ha llibres de cartes d'amor fascinants, com l'epistolari de cartes del Joaquim Sorolla, o un epistolari de cartes d'amor que es publica en pocs dies de Charles Dickens, la seva primera enamorada, o Sheryl Cross Rowan, que són cartes entre un llibreter i una gran lectora dels Estats Units. M'agraden les cartes d'amor, i per tant jo volia fer un gran homenatge a grans escriptors com són la Dorothy Parker, el Thomas Mann, el Constantino Cavafis, el James Joyce, el Germán Hesse, el Narcís Comadira, l'Antoni Puigvert, el Miquel Martí Pol. Quan vaig acabar el llibre, vaig trucar un amic meu, el Carles Cabrera, crític literari. Vaig estar com a 4 o 5 anys escrivint el llibre, deixant-lo, tornant-hi, i li vaig dir, Carles, no creu que podria enviar a un concurs literari? Diu, no. Per què? Dic, perquè ja l'has guanyat el concurs literari. Home, jo parlant amb tu darrerament me n'adono que has canviat com a persona, que has millorat, que ets molt més tolerant, que jutges menys i per tant, com ja he dit, ets millor persona. I això em va sorprendre i em va fer pensar que realment tenia raó. He de ser breu per temps, però una molt ràpida visita a com va el món. Estava documentant-me fa pocs dies, faig un parèntesi molt important. Escolta'm, miri, en aquest moment, des d'Afganistan, Angola, Burundi, Camboya, Colòmbia, Irlanda del Nord, Kosovo, Libèria, hi ha 300.000 nens soldats al món. Això és un problema. Hi ha, amb dades de la setmana passada, 74 milions d'europeus sota el llindar de la persona. Perdó, de la pobresa. Això és un problema. 63.000 tones l'any de menjar llançat a la brossa. L'informe de la FAO més recent és que hi ha 25.000 morts cada dia de fam, amb 840 milions de desnutrits. No parlem de violència de gènere, quan aquest migdia una mare de 50 anys amb 5 fills ha estat assassinada pel seu marit. Per mi això són problemes. Els nens soldats, un dibuix que feien els nens soldats. I aquesta fotografia famosíssima de Kevin Costner, un premi Pulitzer, crec recordar, li pregunto a la Marta Bolell, perquè la fotògrafa està aquí, que es va suïcidar amb 33 anys, molt discutida aquesta fotografia, perquè ell no va ser capaç, no va voler ajudar aquest infant amb el voltor que estava a punt de devorar-lo. La fotografia de la història. Al setembre de l'any 2011, a Cape Town, a Sud-àfrica, cada any es fa una mena de, no de concurs, però sí de retrobament de gent enamorada, on la gent es fan petons, parelles. I aquests nois van fer un petó i casualment, com veurem, va sortir com a portada d'un diari. El problema és que hi ha molta més gent que l'esgarrifa la fotografia de l'esquerra i no la de la dreta. I aquí hi ha un problema molt greu. Aquesta fotografia va sortir publicada al diari
i es va posar de moda, estic parlant del setembre del 2011, es va posar de moda fer fotocopis en color d'aquesta portada i penjar-la pels pubs, pels bars, això real ho poden trobar a internet, fent fotocòpies d'aquesta plana i enganxar-la a la diana. Perquè la gent enganxés, els dards. 2011-2012. Vostè m'ha dit a les carreres. Perquè casualment, això és real, un individu que condueix un automòbil reconeix aquesta parella i els atropella. Anaven caminant. I en mata a un d'ells, de 23 anys, que converteix un home en un assassí. Per què aquest home es creu que és jutge dels demés? I com va passar a Montjuïc, per un petó és capaç de matar. Més li hauria valgut a la seva mare ofegar-lo amb el seu propi cordó umbilical. Clar que potser no és la seva mare, sinó la seva àvia. O potser és a l'alcalde de la ciutat, o potser és a la societat, que encara al segle XXI rebutja l'amor d'una altra manera. Mirant ahorita los hombres como relaciones homosexuales. Miren, jo els dic una cosa, i vostè perdoni que ara parlo de malament, amb aquesta merda d'amor, dic merda, és una merda. Si hi ha alguna cosa important que el salvi és l'amor. Per tant, la resta. Si anem passant, es triste saber que mucha gente es homosexual, pero Dios nos convertirá en hetero pronto o nos terminará en su nombre. Això d'entrada. Un 75% de nois i noies d'escoles de secundària de Catalunya, amb un informe passat per TV3, un 75% rebutjarien un company homosexual. Hi ha fragments de supervivència, gràcies, perquè no tenim massa temps. Aquest noi, Samuel Brinton, va dir al seu pare que era homosexual i de molt petit, dels 11 a 12 anys, va ser mensualment torturat amb descàrregues elèctriques per tal que aquella passió se li escolés o se li escapés. Un noi, crec que són 14 anys, que es va suïcidar perquè sofria o patia el maltractament, el bullying de les escoles. La Rafaela Nocesa i Jamie Howley, un adolescent canadenc de 15 anys, obertament gai, s'ha tret la vida també a un tal. Esclar que jo penso que la misericòrdia, quan diuen misericòrdia es refereixen a una altra paraula, perquè la misericòrdia era un punyal també, amb el qual anaven armats els cavallers medievals per donar el cop de gràcia als seus enemics. Per tant, possiblement és aquesta la misericòrdia que trobem al segle XXI. Quines són les claus del llibre? Que el noi i la noia han de compartir la seva identitat sexual en família. Perquè hi ha heterosexuals i homosexuals molt poc evolucionats a qui no interessa la mida del cos, sinó la mida de les genitals. Per tant, és millor demanar ajuda, comprensió i misericòrdia a casa que dissortadament a fora. Dues, que t'acceptis. Si vas notar la teva natura, i se't tornarà a cops de llanç. Si no t'acceptes, et convertiràs en un home o una dona reprimida, obsessa. No vull parlar de la pederàstia, de gent que s'amaga sota un posat pacífic i bondadós, però tard o d'hora surten les orelles del llop. Que l'important realment, com deia abans, és estimar. I que Sant Agustí, un dels pares de l'Església, ja deia, estima. I després, fes el que vulguis. Que la literatura, en aquest llibre, embelleix la vida, que s'han de llegir grans textos de la literatura universal. Jo he intentat captar aquesta essència de la gran literatura en un llibre que he de reconèixer que em satisfà moltíssim haver escrit, que segueixo mantenint que és el meu millor llibre. Va passar una cosa curiosa, estant a Cambrils a l'estiu corregint les garrarades, jo em llegia el llibre i jo mateix vaig haver de deixar de llegir-lo perquè m'emocionava. Això per tant és meravellós. He aconseguit tocar la fibra sensible. I llegeixo un fragment d'un gran dramaturg, que és en Peter Shaffer, que diu: el foc que s'encén al cap del dramaturg ha d'atenuar-se a mesura que augmenta en la imaginació comuna d'un públic. La teva feina és la de transportar la flama sagrada en un vas.
Pots dir, mirant el vas fumejant a l'escenari, que poca cosa. He vist el volcà i tot el que n'he tret és una pobra llengua de foc. Però aquesta llengua posada a lloc i focalitzada és el volcà. El teu poder de concentrar foc per un públic li farà sentir-lo i cremar-se, malgrat que no conegui el volcà. El que un escriu pot detonar en el cap d'un espectador amb la mateixa ressonància que tenia quan va escriure per primer cop sobre el paper. Jo volia encendre un volcà en primera memòria Bell i deixar-lo obert. I com va dir Vladimir Nabokov, una bona novel·la ha de ser com una punta, una puntada de peu a la columna vertebral que et faci mal durant un cert temps i recordes aquest llibre. Jo pretenc que aquest llibre sigui recordat durant un temps pel lector. Pel mal, perquè li fa canviar la manera de pensar i el converteix en més bona persona. Compren el llibre, però si el compres perquè llegeixin. No em facin favor, sisplau. Llegeixin-lo. I regalin-lo a persones que vostès pensen que necessiten millorar una mica. Tots, com a éssers humans, intentem millorar. Però hi ha persones, perdonin, veient els exemples, que molt més. Jo demano una mica més de sensibilitat, una mica més de tolerància i una frase que no és meva, que és estimar els altres com a tu mateix. Però tinc la sort de dir un any molt maco, que vull compartir amb vostès. Ha donat un fet casual que surten 6 llibres meus, 5, i ahir l'editor de Puzzle, de Mambo, que està aquí present, em va dir que Sartiri ha publicat un llibre de fotografies en blanc i negre, que es diu La vida soñada, que són 7 anys de fotografies de viatges. Estic molt content i m'agradaria convidar-los a la presentació aquí al mes d'abril. No els puc presentar tots perquè seria abusar, però sí que el Premi Florqui Torres, el llibre d'Encanteris de la Bella Taràntula, és un llibre fascinantment il·lustrat, molt divertit, no té res a veure, és un tema infantil, però si vostès volen i consideren que és oportú, m'agrada molt trobar-los. Jo dono pas ara ja a una escena molt crua, molt tendra, em permetrà que faci una petita intervenció a la Sílvia Àngel, a la Mossèn Cruïlla, al qual repeteixo el meu infinit agraïment. Gràcies a la Casa del Llibre per poder acollir aquest acte i a vostès per la seva estimada companyia. Gràcies. La Bel feia temps que deia que volia presentar-me al grup. Jo pensava que era una noia, però els caps de setmana estem ben enfeinats i eren els únics dies que ella podia venir. I per Setmana Santa i per Nadal ja saps què passa al forn. Tenia una estranya brillantor als ulls quan em parlava d'aquella persona que volia presentar-me. Jo li demanava el nom de la xicota, però ell reia i després callava. Quan m'abraçava, el sentia tan feliç i jo donava les gràcies a Déu per haver posat una bona noia al seu costat. Però m'equivocava. Mai vaig poder pensar que la Bel... Però com la Bel podia estimar algú sense conèixer la persona? Com podia escriure cartes d'amor a qui no coneixia? És una cosa que no he entès. Com era capaç el teu germà d'escriure algú a qui encara no coneixia? És el poeta, per escriure els seus versos, necessita estar plenament enamorat? És que el cantant que compon cançons d'amor necessita haver lliurat el cor per afinar les notes. I els pintors que retraten les cors angelicals i el mateix Déu, els cal haver estat al jardí del paradís per sentir-se inspirats per la gràcia divina? O potser el gran Michelangelo tenia Moisès davant seu per modelar la seva figura, la perfecció de la qual va portar-lo a agafar un martell i a colpejar-lo, demanant-li que parlés. Doncs així, el teu germà també podia estimar l'altre. No ens han ensenyat a estimar els altres. La Montserrat té raó. El que cal de debò és estimar. Al poble, si una noia feia Pasqua abans de Rams, no fa massa temps, havia de deixar la vila. Potser ha de morir tota una generació o dues per entendre que no pot jutjar-se a ningú. S'ha obert la porta, ha aparegut una dona alta, eixuta, de cabells rossos coberts per una nevada de canes recollits en un monyo. Ha nevat tota de negre. I sense dir una sola paraula, les dues dones han fet una abraçada i a mi m'ha fet un petó mentre mirava molt seriosa. Ens han fet seure en un menjador enorme, amb les parets de pedra com si les muralles del poble s'haguessin entaforat dins casa seva. Hi havia la xemeneia encesa, però hi feia fred. Damunt una tauleta hi havia una caixa de galetes d'aquelles daneses que es compren a Andorra. És una casa antiga, del temps medieval.
Té més de 500 anys, com jo, ha dit. Era de la família del meu marit, un boixader, una nissaga molt antiga. Al menjador, els avis hi feien ball per festa major i per Cap d'Any. Les cambres són totes al pis de dalt. La Montserrat Ruiz devia també llegir-se l'enciclopèdia, a saber si no l'havia escrita ella, perquè ens ha estat parlant del canal industrial, obra de la seva família, del taller on havia treballat Sant Antoni Maria Claret, de la Dolors Puig, a qui havien beatificat 5 anys enrere, dels franciscans arribats a Berga l'any 1239, i així ha estat una estona fins que la mare, com totes les mares, ha demanat per anar al servei, que era el pis de dalt. La Montserrat ha vingut amb nosaltres i després se n'ha tornat. Jo les hi he acompanyades per no quedar-me sol amb el llop. Jo m'he rentat les mans. Quan he enfilat pel passadís de tornada, la mare tenia un retrat a les mans ben esferrat. Era l'Abel i un noi. Ell el prenia per la cintura. S'ha endut el retrat en baixar. En veure-la arribar amb la fotografia, ella s'ha excusat. Perdona, Montserrat, la meva xerrameca. És que no sabia com començar. Li ha pres amb delicadesa la fotografia. Són el Julià i l'Abel, Carme. Mira si en són de feliços. Quan en Julià va dir-nos una nit a tots 4, quan en Julià va dir-nos que era homosexual, vaig creure que el món estava a punt d'enfonsar-se i empassar-nos a tots. El meu marit era una mala bèstia. El fill gran, que era de la seva mateixa pasta, mai li havia posat la mà sobre. En canvi, en Julià i en... Per això crec que en Julià, en fer els 18 anys, va trobar una manera de venjar-se d'ell. Dir la veritat. Una gran equivocació. Vaig pensar que el mataria. La casa es va omplir de renecs. Cridava que no volia un mig home a casa seva, un faldilletes que m'acaba de prevar, un sàtir, una maricona, va dir. Jo no hi podia fer res. Soc d'un altre temps. Soc feble. Em va fer-lo fora de casa. Va obligar-me a fer-li la maleta, imagina't. I només 10 minuts després veia per darrera vegada el meu fill. No hi havia ni un sol dia que no sortís al portal a esperar-lo. Però ell mai no va tornar. O sí, va tornar, però mort. Quan el seu pare, un cop de mal geni, ja se l'havia endut a la tomba. M'hauria agradat tant parlar amb en Julià. El Rosendo, el seu pare, me'n va fer culpable fins al darrer dia. Que si no l'havia sabut criar, que havia fracassat en el poc que em demanava, en la seva educació, que l'havia tingut sempre entre cot i fluix, que si era un consentit, un ploramiques... Però què podia esperar-se d'una dona tan poca cosa com jo, que ofenia la memòria dels boixadors? No et torturis amb aquestes preguntes, Montserrat. He trigat anys a entendre que no en tenim cap de culpa. És més, que no hi ha culpa. Però tinc la mala consciència que devíem equivocar-nos en alguna cosa. I ara... Hauries preferit no saber-ho. Viure la mentida. No saber què. Que el teu fill, com el meu, eres capaç d'estimar-se intensament. En aquest món tan revolcat no és bonic que algú estimi una altra persona. Què hi fa que sigui un home o una dona? Què es cerca en l'altre? Una manera de ser, d'entendre les coses, de mirar, de sentir, una intel·ligència, una sensibilitat. En això no hi tenen res a veure els genitals. En això hi té a veure el cor. I qui som nosaltres per aturar-ne les batzegades? Això només ho fa la mort. I ja ho ha fet abans d'hora.
I no em diguis que estimar així és antinatural. No hi ha res d'antinatural a la natura. Ho escriu bé el teu fill, Carme. Com més lluitis contra ella, més et tornarà a les llançades. Com ha de ser antinatural que dues persones s'estimin? Era molt especial la veu. Crec que per això s'entenien tan bé ells dos, va murmurar. Quan el Julià ens va dir que era homosexual, i ja l'he perdut la por a aquesta paraula, només ens demanava que no el deixessin d'estimar-lo, que no l'abandonessin, que li calíem. Però el meu marit mai va saber què era estimar. I a mi m'ha costat molt d'aprendre'n. Saps, el bisbat de Terol va organitzar fa un parell d'anys un autobús per anar a Madrid, a manifestar-se a favor de la família i en contra de la llei d'unió de les persones del mateix sexe. De no haver estat per la feina hi hauríem anat. Em trobo a la corda fluixa, Montserrat. Ja no entenc res. Carme, si mires al diccionari la definició de família, llegiràs que és una unitat social formada per un grup de persones lligades entre elles per relacions de parentiu. Però no hi estic d'acord. Una família és un grup de persones lligades per l'estima. I prou. Creus que la meva era una família? No, en absolut. Eren persones que convivien juntes, però poca cosa més. En l'amor no poden imposar-se les condicions. I el que fa el Fòrum de les Famílies, els bisbats i molts polítics d'extrema dreta, és imposar la seva idea de família. Jo els respecto. Ells no em respecten a mi. I tots aquells milers de persones que van a manifestar-se entre cridòries i dits acusadors i sostenen crispats que els marietes no han d'estimar-se, que Tornem-hi és antinatural, són utilitzats per algunes forces polítiques per a les seves campanyes. Polítics de galeria que, de Déu, creu-me, en saben poca cosa. Ignoren que ell fa costat sempre als febles, als marginats, als perseguits, llavors i ara. L'Abel i el Julià es calien l'un a l'altre per entendre un món que els hauria pedregat. Es calien l'un a l'altre per ser forts, un punt de suport per moure el món. Sols, cadascú d'ells eren poca cosa, massa febles encara per alçar la veu, per fer-se entendre entre tots aquells que llencen la pedra i amaguen la mà. Nadaven contracorrent, contra dos fronts. Els del seu mateix equip, poc interessats en els efectes, i l'equip contrari que jutgen només a cops de martell. Els calia la fortalesa que només l'amor és capaç d'alçar, trobades finalment les dues meitats, les mitges llunes, els rius que, en paral·lel, van al mar. Tampoc voldria tornar tard a casa. No m'agrada conduir de nit. Ha dit la mare, sobtadament en acabar el cafè, i jo he fet un nit i curra interior. Llavors s'ha llevat la Montserrat, ha regirat els calaixos d'una còmoda. Li he donat una cartera. En obrir-la he vist el carnet d'identitat de l'Abel. La mare, en prendre-la, s'ha posat a plorar. I la Montserrat, encara que es feia la dura, no s'ha pogut estar. I han acabat les dues abraçant-se i plorant que semblava que anessin a rebentar, talment com si la mare portés 8 anys aguantant-se el plor. El fotut problema és que a mi també se m'han humitejat els ulls, cony de germà, i m'he posat els auriculars per no escoltar-los o per no escoltar-me a mi mateix. Tampoc passava res. En aquell llibre del noi de la moto, també en Rosti Gems, plorava sovint. Moltes gràcies.
gràcies. M'he oblidat d'excusar a l'editor que no es troba a Barcelona i l'Oriol Vila, que està rodant una pel·lícula a París i que no ha pogut arribar a la lectura. En tot cas, moltes gràcies per aquesta emissora de teatre, de lectura i de humanitat. Gràcies a tu d'haver-nos donat l'oportunitat.